Si entres al cor de Menorca, sentiràs una força invisible que t'uneix a sa terra. Solor i tacte suau de sa vida senzilla, ses mans fortes que sostenen el pas del temps. Si entres al cor de Menorca, tastaràs sa cuina heretada que ens ha regalat sa terra, sa que acull i nodreix ses nostres arrels. Ho viurem a sa Fira Arrels els dies 6 i 7 d'abril en el recinte firal de Maó.